com tu podria dir perquè et fos senzill i ho puguis captar, que sovint em sento deprimit quan faltes, és clar que sí, i sovint estic fins als collons quan jugues i tant, i penso que tens més morro que esquena. Si jo estic embaucat, tu acabat del tot Ronaldinho. Ens parles de lesions, assassins, però et mous prou bé a la pista de ball. I has omplert tan sovint la buidor dels teus gots. Ah, per cert, ja que hi som, t'ofereixo una capsa de batllac a bon preu. I quan somrius, neofatxa, et fotri el meco als pinyos. Ves amb el Berlusconi a Milà, sisplau, Ronaldinho. Ronaldinho, sí, que parles de molèsties, sí, si ets tu el qui ens molesta, quin tio. Però què entens tu per aixecar una copa? Necessites estopa, Mourinho. Vine, sisplau, i fot un cop a taula, que tens més sang que el Rijkaard i el Loro, i el Loro, i el... ¡Qué bonita samba! Y la letra parece lindilla. Lástima que no entiende el italiano. ¡Todavía!